Tenis, pàdel o futbol són algunes de les activitats que poden practicar cada divendres els avis apuntats al curs d'activitats esportives per a la gent gran que organitza cada any el Patronat d'Esports del municipi. Aquest curs es realitza al poliesportiu cobert de l'Hospitalet de l'Infant i compta amb 80 persones en total. Durant la setmana practiquen exercicis de gimnàstica general i en alguns casos específica per a problemes d'artrosis o psicomotricitat que puguin presentar. A partir del mes d'abril i tots els divendres els avis poden practicar activitats diferents i sortir del poliesportiu. Sempre s'han buscat, a partir del mes d'abril, buscar activitats, sobretot activitats que siguin diferents. No? Aquest any és la primera vegada que podem fer el pàdel i el tennis gràcies a les noves instal·lacions que ens han fet aquí a Ifrensa. Però sempre es busquen a fer activitats diferents, per exemple, classes de risoteràpia, anem a la Figuerola a jugar a golf, a diferents coses, que s'ho puguin passar molt bé i que disfrutin. Aquests cursos tenen l'objectiu d'incentivar l'activitat física de la gent gran per tal de millorar la seva qualitat de vida. Mantenir una bona qualitat de vida, fer exercici físic, és molt important a totes les edats, però sobretot a la tercera edat. I després passar una bona estona, no? Que també hi hagi comunicació amb ells, que hi hagi més, que s'ho passin bé entre ells, que disfrutin, que riguin, que s'ho passin molt bé, en definitiva. Tot i que molts d'ells no havien practicat mai aquests esports, es van animar a jugar-hi i van valorar molt positivament la sortida. Hem passat un rato divertit i bé, però aprendre ens falta molt. No, aprendre no. Però ens agraden aquestes sortidetes. Sí, cada any ho fem i bé. Al tenis i al futbol i a fer un poc de gimnàsia. Els avis també visitaran les instal·lacions de pitch and pad de la Figuerola, on podran aprendre a jugar a aquest esport.